Aquests l'han vingut a buscar, Home, és que entre tots ho hem de fer tot, perquè ara aquesta gent han de treure això, han de preparar una altra cosa. Però és que som molt petits, jo estic acostumat a actuar amb una partner, un ajudante. I esclar, i aquests no arriben a la talla, m'entén, ni d'això. Però bueno, un moment, creus una mica aquí enrere, que vaig a buscar la meva taula. Veieu, aquesta és la meva taula. És una taula, doncs, que jo faig servir per fer màgia. Perquè te veig, saps? O sigui que, escolta, vosaltres, per què no us quedi aquí sobre aquesta taula? Farem una cosa, poseu una mica d'estar per aquí. Veu? Sí, un moment, no, esperi un moment, perquè aquest molt de riure per res de res. Es guanta 3 també, no? Sí, 3 es guanta. Jo em sembla que també l'aguantarem. Ostres, sembla que sigui de l'Ikea, tu. Escolta una cosa. Oh, quina viada avui. A veure, ara sí que estic apurat. N'han caigut 2, ja no m'atreveixo a tocar l'altra vegada, perquè igual se'ns desmunta la taula. Bueno, i ara què hem de fer, doncs? Bueno, ja buscaré alguna solució, a veure. Solució, perquè escolta, és que si no... Problema. Bé, porta això, porta, cap aquí. Vinga, porti cap aquí. Això, vinga. Farem una cosa, mira. Aquí jo tinc un joc de cartes i ara un d'aquests. Què? Que sembla vist el quadrat. Veus les cartes que totes són diferents, que aquí hi ha cors, veus aquí hi ha piques, veus aquí hi ha diamants, posa el teu puesto tu. Aquí, veus que totes són diferents? O sigui, vostè també si vol donar una ullada també ho pot fer-ho, allò per d'això, veus? O sigui, totes són diferents. Ara, aquest soci, doncs jo faré el següent. Primer de tot, perquè esclar, que si no després diria estan totes ben posades i no d'això, saps? O sigui, tu ara què vols? Vols, per exemple, que jo te passi d'embuna en una, els poso sota o aquí sobre i tu me dius prou? Sí. Doncs mira, 1, 2, tu ja m'avisaràs? 3, quantes en vols? 4, 6, 5 i aquesta 6, té. Agafa, amaga-la, no la veiem. Si aquestes d'aquí no els ha post per res, no? Fora, aquesta és fora. Molt bé. El xicot ha agafat la carta que vol. Mira, aquest joc és molt difícil perquè és doble. I a vegades fem un joc de mans amb una carta i a vegades fem un joc de mans amb un mocador. Però en aquest cas és molt difícil, perquè veus, aquest mocador que és blanc, maco, que tens els contrats, així no hi ha res, i ell diu una carta. I ara aquest mocador, doncs ho aguantarà aquesta d'aquí. Així és el mocador, molt bé. I ara, aquí, a veure que tinc, una bossa que no hi ha res a dintre, evidentment. O sigui, una bossa buida, no pot veure, vostè en troba. I ara, aquesta bossa buida, aquesta malla, me posarà aquí dintre, me ficaràs, doncs, el mocador aquí dintre. Posa el mocador aquí dintre. Això. I ara, que has ficat el mocador aquí dintre, doncs, veus, agafem la bossa, la pleguem així i la posem aquí sota, així. I ara tu vine cap aquí, vine cap aquí, pots senyar, perquè ara farem una cosa, és molt difícil aquest joc, un joc molt complicat. Mira, aquí tinc una plana. I ara tu l'agafes amb una mà en un costat i l'altra a l'altre, així. Cuidado aquest pot, perquè si me trenques aquest pot és molt difícil. Ja t'acompanyo jo cap allà, veus així, cap aquí, te quedes aquí, amb la bandera aquesta i el pot aquest. Vale, 1. Ara tu vine amb la carta aquesta que tens, posa aquí. Molt bé, perquè aquí jo tinc una capsa. Una capsa que no hi ha res, com pot vostè comprovar. Posa la carta aquí. Aquí. Així, la carta. Però només la saps tu, aquesta carta. Poder que l'agafessis i l'ensenyessis aquí a la primera fila, Ensenya-la a la primera fila sense que ho veiem nosaltres. Jo ensenyant-la, perquè després aquest igual me diu que després la carta és una altra. Entén el que vull dir? Bueno, l'heu vista? Sí, l'heu arribat a veure? Posa-la aquí. Molt bé. I ara veus, agafa la caixa. Punyeta. Sí, riu. Aguanta la capsa. Així, no em moguis. I ara necessito la meva ajudanta. I la meva ajudanta, vostè farà d'ajudanta. Agafi aquí amb una mà cada cantó. No, una mà aquí i l'altra allà. Molt bé. Així. No, l'altra no. Veu? Així. Veure, posem així una falleta. No cal que es bellugui.
Tu estigues per la teva carta, quiet aquí, no em moguis. I ara, senyores i senyors, és el moment més difícil del número. Vostè haurà de fer departament. I, com jo l'avisi, mirarem de la carta que té aquell xicot, que viatgi i que se'n vagi dintre d'aquell pot. L'abocador que té aquesta noia, que viatgi i vingui a parar aquí dintre de la bossa de la faldilla. Així és, porta la faldilla molt alta, vostè. Així és aquí, molt bé. Quanta? Quiet. O sigui, és un número difícil, però vostè ha de dir passa, passa, pollastre a la brasa. Però ho ha de dir amb veu de partener, no ho digui amb veu de dir passa, passa, pollastre a la brasa. M'entén? O sigui, veure com ho fa, veure com ho fa. Bueno, no està malament. No està gens malament, no està gens malament. O sigui que, escolta, no riguis tu. Deixa'm treure la taula una mica perquè fa molta nosa aquí. I ara, concentrats, perquè fixeu-vos, és un joc doble, perquè mira, fer passar una carta d'un puesto a l'altre, mira, fer passar un mocador d'un lloc a l'altre, mira, però és que al mateix temps fer passar les dues coses, que una vagi cap aquí i l'altra vagi cap allà, això ja, cuidado, vingui, com vulgui. Molt bé! Passa, passa, pollastre a la brasa, o sigui, o sigui, que la capsa resulta que ha passat, la carta ha passat. O sigui que ja tenim una cosa que ha passat. A veure, i aquí dintre, el mocador que havíem ficat aquí dintre, on el tenim, el mocador d'aquí dintre, a veure si encara hi ha. Uita, la prova és que la bossa oberta no hi ha absolutament res. O sigui que ha passat. És a mirar el pot, aixeca el pot, cuidado. Aquí, això, amb una mà sola, aixeca el pot, perquè segur que tenim allà. Què has fet aquí, tu? Oi, els hi fa gràcia. Els hi fa gràcia. O sigui, ho han xafat tot? No ha passat? A més, no ha passat? O sigui, la carta ha desaparegut, el mocador ha desaparegut, i la butxaca? No. Aquí tampoc hi ha. No, hem arrencat la butxaca i resulta que tampoc hi ha. Punyeta. I on deu haver anat, doncs, la carta i el mocador? Doncs podem quedar sense... Avui quedar malament a casa? Un moment. Se m'ocorreix una idea. Sí. El mocador de moment ha passat. Ha passat el mocador. Ei, quina carta era la teva? Era... Un 5? No, un 5. Sí? I poder de trèvol? Oh, ha passat el mocador i la carta, home, la tens aquí. Oh, home, tu. Sí, que... Vaja. Molt bé. Escolti, ho ha fet molt bé vostè també, Ha tingut un èxit, això. Bé.